Digui'm. Bona, duc Pasqual. Mira, tinc l'honor d'anunciar-te que hem decidit donar-vos al Pujol i a tu la medalla d'or de la Generalitat. Ah, vale, guai. I quan és l'entrega? Quan arribis a Palau. Ja, doncs ja vaig venint. En tot cas, ja quedo amb el Pujol. No, ho has entès malament. La medalla és pel primer que arribi i el temps comença ja. Que cabró! Pasqual! Pujol? Merda! Espera! No, que vull la medalla. Espera! No em trobo malament. Què passa? T'has marejat? Què passa? Que cabró! Retira't, Pujol. Acaba amb dignitat, com a les eleccions del 2003. Fos el favor de callar, que consti que tu a mi no m'has guanyat mai. Ah, no? Ai, cony. Tants anys venint per aquí i mai sé si la Generalitat és el de dalt o el de baix. El de baix. Gràcies. Que cabrón! Felicitats. Millor plusmarca de la història. Tarradellas va tardar bastant més. Perquè jo estic més en forma, Felicitats, president Pujol. Medalla d'or. Molt bé, moltes gràcies. Sí, és bona. Què li dec? No, res. No, res? Molt bé, maco, molt bé. Escolta'm, vostè és de Cornellà, oi? Bueno, sí. Molt bé. Que vagi bé, Moltes gràcies. Au, adéu. Adéu, Pasqual, que vagi bé. Adéu. Ja estic aquí. I jo què? Medalla de plata. Ah, sí? Aquí.